crec que no havia passat mai o gairebé mai que el govern, el primer ple de l'any en curs, canvia el pressupost de l'any en curs. Per tant, creiem que estem davant d'una falta de previsió del govern de la ciutat, d'una manca de previsió. Fa mesos que se sap que aquests fons Next Generation vindrien a la ciutat. De fet, vostès això ho van anunciar fa mesos i el que no pot ser, el que no és de rebut, que en el primer ple, en el dia 31 del pressupost vigent dels 365 que tingui l'any, vostès estiguin modificant ja gairebé una cinquena part del capítol d'inversions de l'Ajuntament d'Igualada, que pel pressupost d'aquest any és de 9,5 milions, i vostès en aquesta modificació de crèdit estan canviant 2 milions d'euros d'aquest capítol 4 de les inversions de l'Ajuntament d'Igualada per aquest curs. Per tant, creiem que això no és governar amb responsabilitat, no és governar amb previsió i no es pot actuar d'aquesta manera. Ara trec una cosa aquí, ara trec una cosa d'allà, perquè sembla aquells trileros que hi havia a les Rambles de Barcelona. I ho treuen d'unes partides que servien per fer habitatge públic o habitatge de lloguer assequible, habitatge social. Per tant, el pressupost d'aquest any 2023, que contemplava aquestes partides per fer aquest tipus d'habitatge davant les necessitats que hi ha d'habitatge a la nostra ciutat i que vostès durant 12 anys no han resolt ni han fet res per resoldre-ho, veiem que aquelles partides que servien per resoldre aquest tema, una vegada més, vostès renuncien a fer política d'habitatge. És el seu model, no és el nostre. Per sort, d'aquí pocs mesos, el 28 de maig, hi haurà unes eleccions on la ciutadania podrà escollir quin model vol, però la seva no política d'habitatge, la seva nul·la política d'habitatge fa que hagin creat 0 pisos amb lloguer social a la nostra ciutat durant aquests 12 anys de govern, que no hagin fet cap acció per posar a l'abast de la ciutadania els 1.600 pisos buits que hi ha a l'Ajuntament, tot i que a les ordenances de l'Ajuntament hi ha mecanismes que poden preveure diferents accions per permetre això, i això porta a que en aquests moments a Igualada hi hagi lloguers de 600-700 euros, que fa que molts joves per començar no es puguin independitzar o que hi hagi famílies o persones grans que tinguin dificultats per trobar un pis o per assumir aquests lloguers. Són uns lloguers que no són els que tocaria a Igualada perquè el sostre habitacional a la nostra ciutat no està esgotat.